Jo em dic Lluïsa Salades, primer de Villa. Vaig néixer a Barcelona, al barri de Sants, l'any 40, el 9 de maig del 1940. Els meus pares eren de Sants i la mare d'Hostafrancs i el pare entre Hostafrancs i Poble Sec. Ells quan es van casar als 22 anys, però als 34, degut a una enfermetat que agafaven els joves aleshores, no hi havia per cura i no li va dir que no podria tenir fills. I no van tenir fills. Quan tenien 34 anys, jo tenia una tieta, que era la capitana general de tota la família, i va dir, escolta, no podeu quedar sense cap fill, hem d'adoptar un. I llavors hi havia una dona que estava en estat i tenia el seu marit encara que estava a la postguerra i va dir, bueno, doncs era de la part del nord, però va dir, suposo que devia dir, el meu marit m'estubarà quan vingui, doncs, i li va dir a la meva mare, que si volien un fill, que li donava. La meva mare va dir que volia una nena, que si era un nen s'ho pensarien. Eren les mentalitats d'abans, no per res, perquè una nena sempre seria de casa, un nen més independent. I bueno, va néixer una nena, que sóc jo. I aleshores, bueno, eren molt obreretes. De què feia el teu pare? El meu pare feia de pedra artificial per les balconades i els edificis de la Bona Nova, Pedralba, saps? Treballava amb això. O sigui, feien de formigó o del que fos per engalanar o posar les cases aquestes dels rics. I la meva mare treballava a la fàbrica dels filats a la Bordeta, que treballava de nit. El meu pare, mira si eren bones persones, que el meu pare i la meva mare es compartien tot l'abric, que no en podien tenir un cadascun, el compartien. El meu pare el portava de dia i la meva mare, quan s'anava a les 7 de la tarda a treballar de nit, se'l posava ella. I així van estar fins que jo, als 10 anys, vaig veure la misèria que hi havia, perquè anava just per menjar i tenir quatre cosetes. Però d'una casa molt... que no havia ni calefacció, teníem el braser i tot això. I llavors jo els vaig demanar que em deixessin treballar, perquè m'havien ofert a una cosina que tenia una carnisseria, que si volia aprendre, que era un ofici, i que guanyaria la vida l'endemà. I bé, bueno, total, els meus pares van dir que no, però jo vaig dir que sí. I als 11 anys m'aixecava a les 5 del matí i pim-pam, pim-pam, cap al mercat d'Hostafrancs i allà, doncs, em cuidava de netejar els natols, els ganxos, fregar el terra, anar a buscar la carn a baix a la nevera, o com ho podeu dir, i llavors doncs, aquesta era la meva feina. Era la xatxa de la carnisseria. I llavors em donaven 10 pessetes a la setmana. Que 10 pessetes, doncs, i després carn, la que volgués, i m'emportava carn per casa, cada matí menjava dues o tres costelletes com me les feien allà al bar d'Hostafrancs, al mercat,
I així vaig anar passant dos o tres anys. Però després jo no volia ser això, jo volia estar en un, com dèiem, al despatx, un despatx. I volia ser escrivent. I llavors el que vaig fer? Vaig acabar els estudis, quan sortia me n'anava a un patronat obrer que hi havia a Hostafrancs, i allà aprenia el que em quedava per fer les assignatures. On vas estudiar tu? L'escola de... la primària, diguéssim? On... Vaig estudiar al Col·legi d'Espanyol, que era acadèmia, perquè el meu pare era Rojillo. Rojillo. I no volia que anés a cap escola de pública, o com li deien. A cantar el carrer sol. Eh? Exacte. I llavors allà doncs, no resàvem ni res, era una acadèmia i anava molt bé i estudiava i tal. Però llavors jo em vaig fer amiguets i vaig anar al patronat perquè feien esplai i a mi m'agradava anar a l'esplai i allà doncs, em van convèncer una mica sobre la religió catòlica. Era un patronat que depenia d'una parròquia, diguéssim. No, depenia d'unes senyoretes, de la família Portavella, que tenien molts diners, la família Codina i la família Ribes. Aquestes tres famílies doncs, feien la caritat aquesta de tindre'ns a la gent que no podien pagar els estudis, tindre'ns allà. I a mi em va agafar molt de carinyo la directora, jo els... acabava d'estudiar i als 14 anys vaig demanar a casa per anar-me'n a les missions, perquè tots volíem anar a les missions aleshores. Sí. I jo deia, em vaig apuntar a les Javerianes, que encara existeixen a la plaça de la catedral, i allà em van donar per estar un mes a Sant Cugat, eren niños bien, els que anaven, però mira, jo vaig caure en gràcia i vaig anar. I llavors allà doncs em van ensenyar educació. Educació vol dir com es menja bé, bé amb les forquilles, ganivets... urbanitat, com deien abans. Això. I bueno, i aleshores els vaig dir als pares, jo vull anar-me'n a... Ells tenien missió a l'Índia i a l'Àfrica. I bueno, la meva mare em va dir que si jo em feia monja, doncs que ella es mataria. T'ho imagina't, jo vaig dir, bueno, això... Li vaig dir a la senyoreta Portavella, a la directora, perquè em pagava tot, pagava tot. I em va dir, no, si a casa no volen... Llavors jo tenia un director espiritual, imagina't. Sí, he viscut tot, eh? Un director espiritual dels jesuïtes. Sant Cugat? No, a Barcelona, al carrer Cas. El pare Piulats, que era el director dels jesuïtes del carrer Cas. I bueno, me tenien i escolta'm, no et preocupis perquè si Déu no vol per aquest camí, doncs si et cases seràs una bona mare i que aquí i que allà. Bueno, escolta'm, què ho veia fer als 14 anys? I vaig fer el que els pares volien i m'aconsellaven aquestes bones ànimes catòliques, saps? Molta sacrifici vaig anar. Això és una anècdota, per ara que estan sortint tantes coses de l'Església, és una més. No, a mi no em van tocar, però vaig fer molts sacrificis, com és, vaig fer una setmana d'exercicis espirituals. Sabeu el que és? Sí, més o menys. Bueno, doncs vaig anar a Cornellà, a Betània, m'ho van pagar tot, i allà van dir resa molt cada dia, perquè el que fèiem era resar, menjar i resar. I llavors vaig dir que si podia, li vaig dir amb el pare Pilats, si em podia fer algun sacrifici perquè el meu pare es convencés i fos catòlic. I em vaig començar a posar pedres a les sabates, que... molt de mal. Però a més després em vaig acabar posant-me silicis
El silici és una cosa que si no l'heu portat, no. Hi ha unes punxes que es claven a la carn. I jo em van dir que sí, i vaig anar tots aquells dies amb silicis i amb pedretes. I bueno, vaig sortir una santa. Quan vaig arribar a casa li vaig dir al pare, papa, que allà donen molt bé de menjar, i vostè, perquè et diré de vostè, estarà molt bé, i el cuidaran molt, i menjarà més bé que no pas mengem aquí. I el meu pare, a mi no em diguis, perquè jo he passat molt a la guerra i jo no vull... Però papa, per què no? Però la meva mare em va dir, jo no! Jo no volia saber res, no sabia llegir ni escriure la meva mare. Però el pare havia estat a les escoles pies, perquè venia els pares de Torreblanca, de Castelló, i era un home preparat. Va dir, no, jo no, papa, vagi. I va, com la noia aquesta, bueno, va. I se'n va anar. I escolta, em va passar una setmana deliciosa, quan la directora de Betània va saber que el meu pare quasi es desmaia, jo quasi moro, que el vaig fer anar. Tenia potser un esperit jo de convèncer la gent. Sí, era un do, això que es diu, saps? I bueno, i aleshores quan va venir, ja es va oblidar, eh? I jo també em vaig oblidar, perquè als 15-16 anys vaig estar a l'esplai, però després vaig portar un casal, vaig començar amb un casal de l'esplai. Em vas oblidar de les missions, vol dir, eh? Exacte. Sí, no em vaig oblidar, bueno, però com que veia... Ho vas deixar estar, sí, sí. Clar, no podia ser i jo havia de fer el que em deien, doncs vaig muntar un casal amb altres d'esplai i vam agafar tots els nens més necessitats i anàvem a Santa Coloma, a la muntanya, a les cases barates, a les barraques, anàvem a molts llocs aquests. I allà, doncs, deien, des del patronat, en deien que els havia d'ensenyar a resar, no? Resar. Sóc patronat aquest de les tres famílies, eh? Encara estem. I esclar, i llavors jo vaig dir, bueno... I llavors el que agafàvem amb les altres, dèiem, tu, allà no tenen ni pa. I si entre tots posem una monedeta, els portem pa, cilons, arròs, etc. I els ensenyem a llegir i escriure. I tots, érem 4 o 5, tots vam estar d'acord i vam fer això, tu. I anàvem allà i ens esperaven. Oi que no es traeix? Doncs mira, això. I sempre. I per Nadal els hi compràvem, que a casa només menjàvem un pollastre, també, no és que anéssim, però entre tots recollíem i els hi compràvem coses perquè passessin a Nadal. I això va anar, doncs, seguit així, fins que jo vaig tenir el primer nòvio que, bueno, no m'acabava de convèncer, molt català i molt catalans, però cada diumenge anàvem a l'Orfeó de Sants perquè els seus pares ens van agafar dos butaques i anàvem allà, saps, a sentir els cants i el que feien. Però després jo vaig dir, ai, és que és molt bonic això, i es volia casar amb 19 anys. Va fer la mili i es volia casar amb 19 anys, escolta. I jo m'ho trobava com que a casa no hi havia aquesta educació tan selecta, i catalana sí, però selecta no. I aleshores doncs vaig deixar un temps, vaig dir, bueno, ja, i em vaig sentir lliure, i vaig fer una mica la meva, fent això, esplai, anant a fer catecisme, bueno, de llegir i escriure, i així vaig estar fins als 22 anys que vaig conèixer amb el Josep, i llavors vaig dir, mira, és baixet perquè l'altre tenia 1,90 m. Dic, és baixet però és simpàtic, i es veu bon xicot. Mira, doncs és guapetón, sembla un italià. Bueno, i em vaig començar a engrescar i bueno, vam estar 3 anys i els 3 anys es van donar un pis del patronat a l'habitatge perquè ell treballava a la maquinista, era jefe de comptabilitat i ens van donar, jo ja treballava en una oficina també, i ens van donar un pis
del patronat i vam anar a viure a Montbau. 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 I allà, sota uns pisos fets pel, com es deia, el Porcioles. Porcioles. Que les parets, que hi ha l'aigua, que hi ha l'aigua com si fos una catarata, com podia. Devia ser a l'altra punta del món, Montbau. Sí, home, i tant. Després es van fer les casetes blanques, que li dèiem que eren de més categoria. Però jo on vivia era el més barat. O sigui, amb 20 anys havies de pagar 150.000 pessetes. En 20 anys. Mm-hmm. Veus? I, escolta, allà vaig estar-hi i vaig estar 25 anys. Allà, bueno, van néixer la Montse, després va néixer un nen, que pitjor que la Montse, amb hidrocefàlia, amb un ull malament, l'altre bé, i els 5 mesos d'estar a l'hospital de la Vall d'Hebron, doncs el van operar i tot, però va néixer quan jo feia 8 mesos i no està, feia 1,9 kg, però van dir, bueno, ja que té la nena, anem a provar amb el nen. I el nen doncs, va resistir-ho, però es va morir. I llavors em va renyar molt el director de l'hospital de la Vall d'Hebron, que era el doctor Vallabriga, una eminència, aleshores. I em va dir, vostè, no vol tenir un altre? Diu, no senyor, ja n'he tingut dos i jo tenia 27. Anava fos 27. Dic, jo no vull tenir cap més fill. Ja he passat l'experiència i si en vull un, l'adoptaré. I em va dir, però és que nosaltres, vostè queda amb estat i la seguim, com no hi havia per mirar, mare, i si no veiem que no es forma bé, el tirarem avall. Dic, miri, conillet d'Índies, no. I ho vam deixar. I ell també, i llavors jo vaig dir, ai pare, per què no adoptem un? I ell no va voler. Va dir, tenim a la Montse, l'hem de cuidar, l'hem de fer gran, l'hem de depurar tot el que puguem amb ella. Té dues carreres. Mm-hmm. Humanitats, solfeig, tot, toca molt bé piano. Té la mà petita, però toca molt bé. I va començar amb poesia. I el senyor Manent em deia, no li sàpiga greu, com més carreres, millor. Em deia el Manent, que no ve d'una. Però escolti, és que li costa molt, perquè és clar, però a l'11 ja van treure uns aparells que es feia més gran el de l'ordinador, les lletres. I li van posar, i llavors s'estudiava. I estudiava al, com es diu, a la Universitat Catalana. La Universitat Oberta, sí. I la van acceptar, representar, la van acceptar i va començar a fer humanitats i estava, com que ja la bava. Té una memòria, com que ara no hi era, ens hem agamatjat. I escolta'm, però esclar, qui no la coneixia, jo la primera, fins que no ho vaig veure, si no poses els dits a la llaga, com Santo Tomàs, no t'ho creus? Una nena que neix amb unes deficiències, ha quedat baixeta, d'ossos, tot, doncs, escolta'm, és molt fort. I després, al cap de 15 mesos, et ve a l'altre i pitjor. Vull dir que amb tot això, no us penseu que puc haver estat tocada d'or, però encara no del tot. Perquè ha sigut molt forta, la vida ha sigut molt forta. I els fills marquen molt. Uh-huh. Tu veus els fills dels teus amics que van bé, que tal, que qual, i tu t'has de conformar. Jo estava amb l'esplai, i de l'esplai era, de les, no de la parròquia, de l'associació de veïns, era l'esplai. Quan me'n vaig anar del patronat, acabar els primers estudis, i llavors ja treballava en una oficina, la primera oficina allà a Burquinaona, a la torre, allà a Burquinaona, doncs va ser la primera oficina que vaig estar. I
Llavors ja estava contenta. I llavors el patronat va dir, si segueixo estudis, els faré a universitat, vull dir, perquè vaig fer el batxillerat, a part, el vaig fer també sense pagar, ens donaven uns mestres i vaig treure'm el títol conforme doncs, podia, com es deia abans, quan acabaves el batxillerat podies agafar la carrera que volguessis, o sigui... Bueno, no sé, a l'època aquesta sí. I llavors vaig posar-me a fer fins que em van aprovar, que van ser 2 anys, i llavors vaig dir, bueno, doncs ara vull la carrera de Sociologia. I em vaig apuntar a la universitat, que abans l'Escola de Magisteri de Sociologia estava al carrer Numància, i em vaig apuntar allà. Però, esclar, treballar, estudiar, no podia. Se me feia... I vaig deixar-ho, de moment, perquè també tenia els pares, també me'n cuidava dels pares, bueno, en fi. I llavors, doncs, quan em vaig casar, als 25, perquè ara ja passem, jo anava fent això, de catequista i d'esplai. Jo vaig estar a l'esplai fins als 40 anys, però a través de l'associació. De l'associació de veïns. Això de les associacions de veïns devia ser, era molt incipient en aquells moments, explica. L'associació de veïns de Montbau, els que manaven eren uns fatxes. Era gent de dretes que havien estat a l'exèrcit o que havien estat amb Franco, i aleshores tots uns quants de les casetes blanques, els Sagarres, quan hi havia molta gent molt catalana, l'Atres, molta gent molt, molt catalana. I em va dir, escolta'm tu, encara que visquis a baix, però vine i ens farem això, que mirarem a veure si podem... Vam anar a la Federació de les Associacions i vam dir que nosaltres el que volíem era treure aquells que hi havia, que el que feien era enganyar la gent, i nosaltres donàvem classes, demanàvem a una doctora que vingués a ensenyar com la gent no, les dones no havien de quedar en estat si no volien. I com que hi havia poques coses, començàvem les pastilles i tot això, però llogàvem, bueno, gent que venia sense pagar, amb aquesta madrilenya que ha sigut, que encara està, aquesta que era comunista, Moïtxà Palante, ara no me'n recordo com es diu el nom, bueno, doncs aquesta ens va venir, ens va donar conferències i llavors venien les dones i els donaven preu i després van començar a venir els marits que ens volien matar perquè la dona no volia fer res. Ni volia treballar i no volia cuidar-se sempre dels crios i no volia passar a pelar-ho si amb ella no li venia de gust. I això va provocar un daltabaix. I tu, que tots castellans, de Montbau, la part de baix, La part de dalt eren els que anaven units, amb uns quants, pocs, 2 o 3, de baix. I bueno, i vam lluitar molt fins que ja et dic, fins que jo vaig tenir la nena, després el nen, i després de posar-me una mica bé, doncs vaig poder tornar a la lluita. Perquè abans d'això no havies tingut contacte amb la cultura? Sí, al barri. Amb l'associacionisme, sí. Amb l'associacionisme. I tu hi havia alguna cosa de cultura popular? Sí, fèiem festes populars, i vam crear uns gegants. Això, als anys 70, al final dels 60, sí, o quan? Sí, aquests anys ja ho fèiem. I llavors anàvem i fèiem moltes manifestacions, i fèiem molts cartells en contra. Teníem un gos, que era d'uns amics d'allà de Montbau, que es deia
suc. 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 I anàvem tots a la nit a enganxar papers per tot arreu i quan sentíem a la policia ens avisava el gos. I vinga, tots a amagar-se. I tot això, vam lluitar molt. Per tot això ho fèiem per fer la cultura del nostre país. La llengua, les tradicions, tot a través de l'associació de veïns. Però era molt dur, era molt dur. Perquè teníem... I llavors és quan va venir les eleccions, l'any 80. Les primeres de la Generalitat, l'any 80. Jo vaig dir, jo me'n vaig a veure els que han de... volen sortir. I bueno, menys els de dreta, que no els anava a veure mai, però aleshores hi havia socialistes, el PSC, Convergència, el SUC, i el SUC ja sabien que... Jo no tenia carnet, però deia, jo sóc de vosaltres. L'únic que em falta, i no em faig de carnet, perquè no parleu en català. Això no és del SUC? Sí. Hi havia molt pocs que parlessin en català. Tot en castellà. Era gent que havia vingut de fora, molt macos, molt lluitadors. Lluitaven com a jabatos. Hi havia un, Pedro León, que va estar més a la presó que fora. Perquè quan hi havia follon i no trobaven els folloneros, el anaven a buscar a casa seva i se l'emportaven a model. Sí, això ho feien, sí, sí. I així vam estar anys. I a mi em deien, bueno, els pares i el Frank, escolta, és que estava Fran, si m'agafen ja em vindreu a veure. Jo, i el Frank també venia ajudant-nos. I teníem a la nena, pues, i la cuidaven els meus pares, i jo, pues, escolta'm, anar lluitant per Catalunya. Però sempre, a part de la cultura popular, per mi era molt important l'idioma, les tradicions i sobretot ser un país lliure. I això ja ho fèiem, que ens costava molt. Molt. Ens seguien, la policia... Jo he corregut molt. La plaça Catalunya, mare meva, si em fessin córrer per allà dintre. No, al Pesant, teníem el Pesant, que aquests eren molt bons. Anàvem al Pesant, al Sud, nosaltres, les associacions, i deien, tu, que ve la policia per la Rambla, tireu per la Gràcia amunt, jo perdia la sabata. Era com una guerra, això. Però tu saps lo satisfeta que et trobaves? Quan veies que ara, esclar, més d'un va anar a la Rajola, Però així va anar passant fins que vaig anar a veure el Jordi Pujol. Que ja era president o encara? No, encara abans. Abans de les eleccions. Abans de les eleccions. I li vaig dir, escolti, president, bueno, president no, li deia, escolti, jo havia treballat a l'oficina del seu sogre. Vaig estar uns anys allà. Però la Marta i la seva germana eren unes destraleres. No eren fatxes, eren catalanes, però a l'obrer li fotien. I a mi em feien anar dissabtes fins a tot el dia treballant. I jo els deia, escolta, i li vaig dir a mon pare, li vaig dir, dic, escolta, dic, és que jo els dissabtes de la tarda feia que t'aquessis, no ho podies dir, que anaves a un esplai o d'excursió amb els nens. Escolta, bueno, ja ho mirarem i a veure si podem donar festa. És clar, és que hi ha molta feina. I llavors nosaltres, jo pertanyia a les oficinistes que estava a la Rambla, Catalunya, allà al costat del CEPU. Hi havia oficinistes, que la meitat eren catòlics, perquè tot el que tenia nom era catòlic, Us penseu que hi havia llibertat. I allà doncs, anava i deia, escolta, és que jo necessito guanyar més diners, és que aquí guanyo poc, els meus pares guanyen molt poc. Mira, tens aquests despatxos, si vols anar. I llavors me'n vaig anar de casa del Ferrusola.
un disgust, escolta, és que t'estimem molt, però bueno, el que passa és que... Em fotien. I llavors hi vaig dir molt, president, quan el vaig anar a veure. Dic, miri, dic, has tractat amb una sogra i no t'ha explotat? Perquè el president és l'hòstia. No t'ha explotat? Dic, sí, una mica. Dic, però m'explotava més la seva dona i la germana. Oh, escolta, sí, sí, i jo diré, m'agrada que diguis el mutant, m'agrada que diguis el mutant. Bueno, escolta'm, què vols? Dic, doncs pues vull crear una coordinadora. Coordinadora, aquest nom de coordinadora, no els hi sentava bé. Els que eren nacionalistes de dretes, el nom de coordinadora és més d'esquerres. Els hi sonava esquerra. Els hi sonava esquerra. I llavors, bueno, però es pot dir associació, sí, es pot dir associació, es pot dir federació, es pot dir fundació, però tots els que estem dels barris, els barris eren Nou Barris, Verdum, Guinaueta, bueno, tots aquests barris, fins a 40 barris, que ja havíem anat a la Federació d'Associacions de Veïns. I ens van dir, bueno, doncs, ja m'ho pensaré. I llavors l'Eulàlia Castanys, que era molt d'enllaç. I sí, això d'enllaç has d'explicar una mica el que és també. Bueno, els serveis de cultura popular. Bueno, això. Això va canviar molt ràpid. Bueno, ja, però poc o molt devies tenir contacte amb aquesta gent. Sí, tenia molt de contacte amb el Vences i amb ella. El Vences era enllaç també, sí. S'ha mort, oi, el Vences? El Venceslau Soler, sí, fa... al principi, just abans de la pandèmia. Home, ja tenia almenys 90 anys. No, no, el 90 no hi arribava. 80 i tant, sí. I amb ells tenia molt de contacte i llavors em diu, bueno, escolta'm, i per què no creem aquest... Bueno, totes les entitats, com van fer moltes reunions, van dir, pues endavant. I ens van deixar unes oficines al barri de Sant Antoni, que era de la parròquia, però molt moderns, de la parròquia, el capellà. Moderns. Sí. Moderns vol dir que ja, eren actius. Sí. I vam muntar allà la coordinadora d'espectacles infantils i juvenils als barris. I llavors... Però amb això ja t'hi havies ficat abans, eh? Diguéssim. Sí. Des del patronat aquest de les... Sí, ja havia estat... O des de l'Associació de Veïns. Des de l'Associació de Veïns, ja. De Montbau. Sí. I l'Associació de Veïns, escolta'm, que allà t'uniries bé, que anessis i que parlessis i que... Bueno, dic ja... I vam anar, quan vam anar a veure el Pujol, i ens va dir, bueno, a veure... I llavors l'Eulàlia em va dir, has d'anar a veure l'Albert Manent. Dic, i què? Diu, no li facis cas, és molt catòlic, però és molt, molt bona persona. Vaig demanar i vaig anar. Senyor Manent, home, sí, ja m'ho he parlat, ja, l'Àlia, què vol fer? Dic, home, nosaltres hem estat fins ara amb diners que ens donaven l'Ajuntament de Barcelona, des del 76 o 77, sí, l'Ajuntament... L'Ajuntament Democràtic és del 79, sí, ja teníeu tractes abans ja havíeu tingut, sí, tants amb l'Ajuntament predemocràtic, diguéssim. Nen, és que hi havia socies. Això és predemocràtic, sí. I era un home fantàstic. En Socies era l'alcalde més avançat que hi havia, com que ja havien tret el sinvergüenza aquell que hi havia, de dretes, doncs, en Socies vam anar a veure-lo i vam dir, escolta'm, us donaré 4 milions de pessetes l'any 77. Amb això feu una tamborina, bueno, feu una gran festa, no vam posar el nom el vam posar nosaltres, a Parguent. Vam cridar els comediants, vam cridar tots els barris perquè fessin tallers, es va omplir el Parc Güell de talleristes, d'associacions, i llavors vam fer la primera tamborinada. Aquí ho veuràs que ho explica. I diu, va bé això. I llavors es diu, escolti, senyor Manent, però és que cada dia ens venen entitats de Barcelona i de fora.
El que no podem fer només són els de Barcelona. Hem d'acudir a tot el territori. Però, bueno, a veure si podem augmentar. Perquè, esclar, el Socies va sortir, sembla que va perdre, no sé què, ja va entrar el socialista. Va entrar en les primeres eleccions democràtiques i ja no s'hi va presentar el Socies. Exacte, que ja ni me'n recordo. El 79, això. Exacte, i llavors el Manent, l'any 80, quan jo vaig anar a veure el Ledoyes, i es va dir, bueno, ja m'ho pensaré, i escolta, trucaré, i pensava, si no surt president aquí, mal assumpte. I el Manent em va dir a la Lòlia, vés a veure el Manent, que tu t'escoltarà, i m'ho va dir, em vaig posar amb el Manent, i escolta'm, ara, que li hem donat 4, 7, vale? Vale, Manent, senyor Manent, vale. Vinga, quines són les entitats? Bé, tota la que ho posa aquí, totes les que érem, els llibres, i llavors va dir als llocs, tu que has dit que deia més necessitats, a mi em va dir als llocs on hi ha més rates. I jo vaig dir, escolti, senyor Manent, que rates estan per tot Barcelona, per tot el poble. Diu, vostè ja m'entén. Dic, sí. Diu, doncs aquests són els que s'han d'obrir. Pel català, per la Catalunya, per la llengua i la cultura. I jo vaig dir, doncs estupendo. Què fèiem? Doncs mira, connectàvem amb l'associació, si n'hi havia, fos del que fos, de petanca, del que fos. Parlàvem amb ells i aleshores els dèiem que estaven a Catalunya, que s'havia de fer més lo de Catalunya, les tradicions, les festes populars i espectacles en català. I no va haver ni un que digués que no. Tots, i això que parlàvem castellà. I tots, i els deia, bueno, jo els parlaré en català, però si no m'enteneu alguna cosa, m'ho dieu, que ja us diré de què va. I llavors ens anàvem corrent. Jo anava sempre amb un altre barri, el Nou Barris, amb Sant Genís, però em deia, no, tu, que quan jo, tots hem d'espitjar. I sí que espitjàvem. I escolta'm, clar, tots els hi donàvem gratuïtament, I a algun lloc em deia, escolta, si ho fem tancat, podem fer pagar una petita entrada? I deia, no. Això ens ho dona la institució Generalitat, que són els diners del ciutadà, i tenen que revertir amb el ciutadà, els hi deia. I no podem, de cap manera, fer pagar ni un duro. Tot ha de ser gratuït. I em deia, però escolta'm, per la neteja, això netegeu vosaltres. Amb tota la gent del barri, no s'han fet catalans. O una, bueno, per no dir mentides, una petita part. L'entenen, però no parlen, la majoria. No parlen. Perquè després, a l'any 82, em van cridar del SEDEC, saps? El SEDEC. Era el català de la Generalitat, el Departament de Català de la Generalitat, que hi havia el Joaquim Arenas i la Margarida Muset, que eren els dos que portaven això. I em van dir, escolta, vosaltres que esteu anant per aquests barris tan problemàtics, havíem de fer una campanya forta del català a les escoles. Jo em dic, el que vulgueu, sempre que sigui en català, i de tallers, i de costums, tradicionals, es van fer molts gegants a les escoles i caps grossos. I tot això ho pagava el SEDEC. El SEDEC. Ens va donar molts quilos. Per fer totes les escoles públiques vam tenir 6 o 7 o 8 milions. Que jo no quedava quiet aquí, me n'anava a tots els departaments. Llavors treia diners d'altres departaments de benestar. Dic, home, benestar té que ajudar. I el Claries ens va ajudar durant molts anys.
el Josep Clarís ens en tenia molt de la idea, escolta, Josep Lluís, és que són els nostres, i ens va dir, sí, i hem d'ajudar perquè ha de sortir. Pensa, Josep, que jo no em quedava quieta, ho sento molt, però és que és com una fe que tinc a dintre. No és pretensió, eh? Ni són... No són coses que jo em vulgui inventar, no. Que pensava, podíem anar aquí, podíem anar allà. Vam anar a l'ensenyament. L'ensenyament ens van dir, vam estar 3 anys, català a l'escola, que també veuràs aquí els cartells de català a l'escola. Abans de l'Aina Moll, nosaltres estàvem fent el català a les escoles i a les entitats. Vam ser primer, però com que no érem institució, quedàvem segons, saps? Perquè la institució tenia prioritat. Però la Margarida Muset, que a vegades hi escric, i el Joaquim Arenas, escolta'm, ens heu ajudat molt i ens esteu ajudant, vale. Però, tela, eh? Perquè hi havia departaments que volien fer-ho al seu aire, a la seva manera, no era aquella manera. Els protagonistes tenien que ser, no la coordinadora, tenien que ser els barris, les entitats, el jovent que treballava per la cultura del nostre país, per fer-lo més gran, perquè no ens vingués una altra vegada tot lo de Franco i companyia. I així lluitàvem, i lluitàvem fent de tot. Ei, hem de fer una manifestació perquè això o l'altre, ei, hem de fer... I ho fèiem. I després, doncs, si havíem de fer una reunió amb els barris, doncs anàvem, o joventut, que ens deixava la sala, de joventut, que era molt maca, molt maca, i allà fèiem amb tots els barris i convidàvem amb el president Pujol perquè veiés, o amb els consellers que hi havia, i dèiem, escolta'm, que veniu perquè hi ha tots els barris, i no per parlar, sinó per escoltar i contestar. I així vam estar uns anys. I ens va anar molt bé, durant uns quants anys. Després, quan el president Pujol el van fumar fora, bueno, va acabar, que tenia 23 anys, però no va sortir, llavors els altres, els socialistes que vam anar a veure, sí, inclús Esquerra Republicana, que jo m'he matat anant-la veient, no quan hi ha el pequeñito, no, quan hi havia altres, i sí, però mai ens van cridar, perquè volíem fer les coses al seu aire. I la cultura popular i tradicional no els importa massa, i ho dic aquí i ho diria en un jutjat. Bé, explica'ns coses de les teves relacions amb la Generalitat, ja de, no deia tant amunt, sinó de més prop del senyor Manent, però allà hi havia altra gent, que de la Tamborinada, per exemple. Com es va gestar tot això? La Tamborinada era la festa de cada any de tots els barris. Tots els barris participaven amb el que havien après fent tallers. Tallers de parla, tallers de papiroflèxia, tallers de titelles, tallers de circ, tallers de tot. Allà feia, hi havia més de 40 tallers, tot el passeig d'estilers ple. Passaven com de 90 a 100.000 persones, per la Tamborinada. La primera que vam fer al Parc Güell, s'ensorrava el Parc Güell. Jo pensava, mare meva, que aquí hi haurà una desgràcia. Van ser els Comediants que la van fer. Els Comediants i jo els he cridat 3 o 4 vegades. Després ja van pujar molt de categoria, i ja, si no era una festa institucional promoguda per l'estranger o per aquí, ja no anaven tant, sempre ho tenien ocupat. Però, bueno,
Déu-n'hi-do el que va fer al Font els primers anys, i es va dedicar a fer pels barris, també el van portar per barris. A Montbau, que on vivia jo, va venir i reivindicàvem un barranc que allò era un niu de porqueria. I bueno, vam venir, vam fer una gran festa. Vull dir, ja hi he estat. Ja era una barreja de festa, i, o sigui, de cultura i reivindicació. Exacte. Social. I... Exacte. Mm? I és tot, miques... tot un... sí, però sempre el català per davant. Bueno. De tot. Mm. Perquè el català i les tradicions, Sant Joan, que el fèiem, espera, Carnestoltes, el Tió, voleu una anècdota per riure? Sí. Sí? Bueno, el Tió va haver un any, quan vam començar, a partir dels 80 als 90, vam dir, escolta, amb una entitat que hi havia a la mina. A la mina. I vam dir, escolta'm, vosaltres voldríeu fer el Tió, què és esto, què és esto? Jo us portaré uns dies abans, de l'Amades, tot el que és el Tió. Les fulles que explica el Tió. I com us heu de preparar amb els nens i els joves. Oh, estupendo! Els vam anar allà, els vam donar, els vam explicar. I llavors, el dia del Tió, doncs, bueno, així de gent. I el tronc, en una plaça, i allà amb la manta i amb regals que els hi posàvem a sota. I, bueno. I llavors, doncs, comencen a tocar allò, i bueno, els nanos allò, i diuen, va, canteu, quan us... Sí, sí, els que havien anat a les places les sabien, però els altres no, hi havia molta més gent. I em diu uns nanos, oye, a mi, tu eres de la fiesta? Diu, sí, què passa? Diu, ¿quién es este tío que caga? Digo, no es un tío que caga. És un arbre, un tronc, que el fem suar, que és del bosc, d'un arbre. Anava a explicar-los l'arbre, quin era, venia, tot això. Que ara està sortint, amb la història de com es va fundar el món, surt el tió, no t'ho perdis. Sí, sí. Fa milions d'anys. I llavors et diu, però, a veure, i dic, mira, posa't a la boca i estic al teu costat. I dic, veus aquesta fulla? Li diem, tio, tio, caga, tio, si no caga, caga, bastó. I els nanos em miraven així. I què no els daràs? Perquè sempre demanaven. Tu no et preocupis, que algú sortirà. I es van posar allà i, escolta'm, es va fer una cua. Amb el regal, hi havia caramels, xocolates, i llapissos i de tot. Va ser una festa fantàstica. Doncs cada any, des dels anys 82-83, que s'ha fet el tió durant anys i panys. O sigui que els inventors dels cagatiós populars massius vau ser vosaltres, eh? Sí, però no ens ho reconeixíem. La institució Generalitat no ens ha reconegut mai. Home, la prova és ara. Ara no hi ha diners. Explica'ns més coses d'aquestes, que això és molt interessant, perquè això no, com dius tu, no transcendeix després massa. Les coses que passen als barris... Això és el que més. Després també, pel Carnestoltes, nosaltres de cada barri fèiem una carrossa. I la fèiem... Si teníem diners, llogàvem un carro, encara n'hi havia, i els cavalls, i la guarníem. Llavors els nens, no, que els pares no facin cap sacrifici, es farem la disfressa a l'esplai. I cada nen amb el seu monitor es feien els trajos, i després anàvem al primer Carnestoltes que es va recuperar, els gegants de Barcelona, anaven disfressats. Ah, sí? Que ens van dir que no, que la podien disfressar. I tant que es poden disfressar. Són els gegants de Barcelona. I els hi van posar unes màscares, uns trajes per sobre. I van ser els gegants de Barcelona. I ho va fer la Roda.
Eh? I les carrosses, no ho vull saber tu, ens faltaven diners perquè anessin més carrosses i els nanos tots pintats amb el Carnestoltes que recuperàvem a Barcelona. Que van venir gent de fora, també. Però era més de Barcelona perquè era una cosa més de ciutat, almenys el que hi havia. Però com aquest, mira, vam fer, vam recuperar la màscara de Nadal, pagat per l'Ajuntament. Era una màscara molt grossa i es feia, no davant, al costat, al carrer Ciutat, encara donava l'Ajuntament, quan dur la volta a l'Ajuntament, carrer Ciutat, una màscara que feia 4 o 5 metres i que llançava caramels. Mm. Això, la carassa. Una la carassa, això mateix. La carassa, que ara m'havia equivocat. I ens posàvem a darrere un rato cadascú i anàvem tirant caramels. Ah, què és això? Bueno, així. Això va durar 3 o 4 anys, perquè el que tenen les institucions, que no duren massa les coses. Les associacions eren tot del propi barri, que una associació de veïns se n'en cuidava de tot. De fer si hi havia el patronat per l'habitatge, se n'en cuidava de si hi havia un malalt, se n'en cuidava de tot, i de les festes i tot. I nosaltres estàvem a l'associació i ho demanàvem. I escolta'm, hi havia vegades que els hi venia de gust i et deien que si no per falta de diners, sinó perquè volien ser els protagonistes. Però el cartell ha de posar Ajuntament de Barcelona o Generalitat o Diputació, que la Diputació era el més de dretes que podies tirar-te la cara, eh? La Diputació, perquè la Diputació va anar a veure les quatre Diputacions. Totes et prometien, si tenen unes promeses, escolta, que sí, que sí, que això ens interessa. Els hi portaves projectes i després aquell diputat mai més sabien res. Jo era fora aquells dies i quan vaig venir diu, tu ens has trucat al conseller de Cultura que ens concedeixen la creu. La creu? I qui l'ha demanat de la creu? Diu, no ho sé, per el que sabem ha sigut el Carles Duarte, que amb el president, el Carles Duarte, ens apreciava molt, eh? Era un home, és un savi, un poeta, savi, que li dic jo. Però ens estimava molt, també. I per la feina que fem, és que, escolta, nosaltres fem de picapedrers. Sí, sí, el lloc més difícil, que són els barris. Són els barris. I nosaltres hem sortit de barris pels peus, eh? A Girona hi ha barris que no vulgueu saber què són, eh? Que són d'aquells que entres però no saps si sortiràs, eh? Perquè si se'ls ocorreix, ara no ho sé, eh? Però abans et fotien un escopetasso i... Quin barri era això per anar-hi? És... Ah, no. És el barri al costat del casal cívic que havia anat amb el Vidalio, aquest barri. Escolta, noia, a veure si no sortirem, d'aquí. I jo deia, escolta'm, tranquil, que ja hi hem entrat. Hòstia, però el barri té... Barri de la Salut, podries dir, o així, com que sí. I qui anava? Anava a veure l'associació de veïns? Anàvem a veure l'associació de veïns. Perquè participés. Sí, i diu, oh, pues, con fotos esto no nos interesa, nos interesa que nos hagan pisos y nos interesa que nos hagan un casal más allá, un polo esportivo, que nos hagan una piscina, saps? Sí, tot això. I clar, i llavors nosaltres, pues, si anàvem, doncs dèiem, escolta'm, piscines no ens en cuidem. Això és arquitectura, és benestar social. I nosaltres no estem amb això, però si la Generalitat us vol fer una piscina o un poliesportiu, doncs esports, tot això. I anàvem,
saps? Però ens fotien, eh? Va, que se'n va la coordinadora. És clar, i tu llegeixes, llegeixes les revistes que han deixat de fer-se i els llibres i dius, però aquí hi ha molta cosa. Hi ha molta cosa feta. Hi ha molta cosa que, si es hagués tingut més d'interès, no es haguessin gastat tants diners en política lingüística, que nosaltres hem estat rebent 4 duros i dèiem a la que estava, escolta'm, amb tot això es portem un projecte que es farà més ampli i ho farà, que no es costarà ni un duro perquè ara ha d'anar en nom d'una entitat. Col·labora la Generalitat, però qui ho fa, és la roda amb els barris tal, barri... I això... Vull dir que entrava millor quan ho feien les entitats. Home, que no s'hi venia de la institució, diguéssim. I tant. I les entitats, com ho rebien de nosaltres, jo deia, reunió tal dia, hosti, tu que em parteixes. Doncs parteix-te, doncs no pots venir tu, que vingui un altre. En canvi, quan dèiem, vindrà el conseller tal, el director tal, Albert Manent sí que l'acceptàvem, perquè sempre parlava d'ell. I que té que venir aquest aquí, si moltes vegades no ens ha donat ni un duro. Bueno, no solament això, li expliqueu, i també se n'enteren. Omplíem així, eh? Si hi ha 150 cadires, hi havia 200 persones, tota la representació dels barris. Ha sigut una feina que jo em moriré molt trista de pensar que no hagi pogut quedar com estava abans, o com es feia abans, perquè tota una lluita de quasi bé vam ser 100 barris. 100 barris, a tot Catalunya, això, eh? De tot Catalunya. I escolta'm, els veies que venien amb aquella fe, de Torreblanca, de Campclar, de Lleida. I les reunions les fèiem a les 7 del vespre. I a la millor eren les 11 i encara estàvem allà, discutint la jugada. Però sorties i quan, a part, després nosaltres, la coordinadora, si érem 3 o 4 persones, a mi m'agradava molt anar a veure el que feien. I anava als barris, jo sortia dels barris plorant. Però plorant d'alegria. Jo crec que se m'han secat les llàgrimes. De veure aquells barris, el que feien, i com estimaven el lloc on els seus pares havien arribat i ells encara no parlaven en català, ni molt menys. Ni la història de Catalunya. Però és que la història de Catalunya es tenia que haver donat ja fa molts anys des de l'escola. No es donava la història sagrada. Tot la història de Catalunya també. Perquè ha arribat un moment que ja ho veus. Els nens tornen a parlar tots en castellà, els mestres ni es preocupen el que s'han de preocupar perquè no tenen o capacitat o no tenen tampoc l'al·licient. I esclar, hem quedat parats així. Però com era la vida a casa, a nivell també de barri, si fèieu, que sé jo, Sant Joan, que sé sí. Jo, aquest tipus, com era aquell carrer, com era... Ui, aquest carrer, les alcantarilles, les cloaques que dèiem, les clavires, dèiem, sí, no, sí. Dèiem cloaques. Cloaques, dèiem cloaques, sí, sí. I omplíem de fusta tot l'any, que per quan van anar a tallar... Guardàvem la fusta allà. Ah, sí? Sí, això ho explico. Sí. Això és una innovació en la muntatge sí, sí. De les fogueres. Clar, perquè si no te les podien cremar abans d'hora, saps? Doncs explica una mica tot això. La festa de Sant Joan se celebrava molt als barris, tots els barris, que érem almenys, si érem 70, 80 o 100,
procuràvem que tots tinguessin el seu foc i preparessin el Sant Joan. I ho fèiem. Inclús vam poder treure diners de l'Ajuntament de Barcelona per fer una foguera a les fonts de Montjuïc, abans de fer la dels grans. Fèiem una foguera en petit per tots els nanos i fèiem que es compressin coques, que ens les paguessin, i donàvem un tros de coca de l'escarrer. Escolta'm, a tots els nens que estaven que venien. I hi havia una quantitat, perquè la fèiem cap allà a les 8, quan ja feia, estava més fosc o així. Abans que es fes fosc. Exacte. Això és el que marca la tradició, no? Exacte. I escolta'm, fèiem ninots, o sigui, ho fèiem molt, això. Totes les festes, inclús havíem fet les pasqüetes. Les pasqüetes les havíem celebrat com una tamborinada al parc de la Ciutadella. I ens l'havia pagada la Marta Tatxer, que em fa l'efecte que mort. Treu-ho a mirar la Montse. No t'ho sabia. Sembla que sí, sí. Pobre, molt jove. La Marta Tatxer hi havia anat amb ella a Berga, a veure la Patum, i bueno, ens ho havíem molt. I la Marta Tatxer ens va dir, bueno, doncs va, feu això. I escolta'm, anàvem amb ella i ens pagava el que podia, i les pasqüetes va ser una de les coses que vam fer també al parc de la Ciutadella. O sigui, festes d'aquestes que aquí, amb aquestes revistes i aquests llibres, aquest dels 30 anys ho explica tot. El de aquest és el que dic a tu. Si t'agrada, te'l dedicaré quan no l'hagin llegit. Gràcies. I procuraré que en tingueu vosaltres, perquè aquest llibre és una mica d'esquerres. Jo diria que no és d'esquerres ni de centre, és de la vida de les persones a Catalunya. Saps? Perquè quan el senyor Manent em va pagar en Austràlia, que jo dic, Austràlia... Senyor... Què és això d'Austràlia? Austràlia és una trobada, jo pertanyia a la ETIG, que era una associació espanyola de teatre infantil i joventut d'Espanya. I em van dir, tens que anar als que érem de la Roda. Dic, com no foteu-me aquestes? Vaig anar i hi havia eleccions. I em van votar. Aunque tengas dos lenguas, un em diu, te vamos a votar. Porque expliques muy bien las cosas. I vaig dir, ai, l'hòstia, ara que hi ha aquí. Com, i vaig ser vicepresidenta estatal de l'ETIC. Però nosaltres anàvem per veure si podíem portar, que era la CITEG, les associacions de França i de tot el món, de teatre infantil i juvenil, per portar-lo aquí, a Catalunya, i quedar-nos amb la representació de nosaltres, no a Madrid. Tu no saps el que vam treballar per fer això. Hi havia el Martí Olaia, saps que Martí Olaia era el que portava el teatre al Romea, al Cavallfort, i em va dir, no, tu, jo dic, escolta, podies anar tu, no, que jo soc més gran, que no sé què. Bueno, vaig anar allà i vam anar amb un, no sé si en tinc un o dos, però si en tingués dos, li diré, Frank, perquè a un m'agradaria que ho veiessis. Nosaltres expliquem com estem a Catalunya, la llengua, la cultura, des de Miró, Dalí, Montserrat Caballé, cantants, teatreros, tot. I allà ho expliquem tot. Ho vam fer gravat amb imatges, que comencem amb el mar de la Barceloneta, com si fos la Costa Brava, i amb la música de Pau Casals, el cant dels ocells, i et fot la pell de gallina.
I això ho vam gravar i el Manel va dir, pues Austràlia és el teu que ha portat. Dic, sí, però no solament això. I vaig dir, ara em dic l'altre. Dic, m'han dit que jo com a vicepresidenta, si puc portar la bandera del meu país, jo els hi vaig dir que sí, del meu país, que ells volien dir, la Maria Navarro, que era la presidenta, que era la representant de la Pantoja, de la Marinera, i em va dir, tu t'encargues de llevar la bandera. Digo, vale. Vaig al senyor Manén i li dic, escolti'm, hem de portar la bandera de Mascada i ben gran, de tants metres, que anirà penjada en 44 països que van a Austràlia i, si pot ser, que m'han dit a mi l'espanyola, no hi serà. I va ser, amb això ja em poden posar la creu, nen. Només per això ja... O sigui que vau posar... Collo, vau enviar la bandera catalana, el senyor Manén la vam enviar allà, amb els que es cuidaven, no sabien ni què era Catalunya. I als pòsters hi havia la d'Austràlia, de l'Aida del Sud, i al costat hi havia la nostra, amb uns pals de 5 metres o 6 d'alçada, de Catalunya, allà posada. Jo dic, hòstia, que vam 24 hores, no digueu això d'hòstia, però bueno, si voleu dir-ho. I les 24 hores va estar allà abans, vam arribar per descansar, perquè són 27 hores d'avió, eh? Ja, ja. I quan estem allà davant de l'Ajuntament, dic, ah, la segona és la nostra. I tots els cartells dicen, i trae carteles de teatro i de grupos espanyols. Digo, sí, ni un d'espanyol, tot eren els grups catalans. I n'hi ha cap foto d'això? Sí, que hi ha alguna foto per algun lloc, no sé ara quin ha d'estar. I vam posar tots els cartells, que ho vam posar ells perquè ho vam enviar, enganxats com si fos Espanya, el pavelló espanyol, i tot eren de Catalunya, i la bandera, tot. Mira, jo quan allà amb la Gemma de Mongola, Pau Descansi, que va venir, i dic, escolta, tia, dic, això és un èxit. Dic, així és que quan ara demanem la independència, perquè això vingui a Catalunya, tu amb anglès, perquè parlaven amb anglès, dic, afina bé, perquè no et deixis portar per la presidenta d'Espanya. Hi havia la presidenta d'Espanya, de França, que eren fatxes, la d'Amèrica, Nord-Amèrica, tots, i tots els països sud-americanos, i bueno, no vull saber els que érem allà, 44 països. I escolta, va ser la primera vegada que coneixíem Catalunya. I amb el vídeo que el vam passar diverses vegades, parlat en català i traduït en anglès, en català i en anglès, que es va passar. I escolta, quan vam veure allò, tota aquella gent, sois vosaltres, sois vosaltres, sí, sí, som vosaltres. Ui, però no sabíamos. I d'on cae esto? De Catalunya. Cau la mare que els va parir, escolta. I, bueno, pobres, és que ells tampoc no havien tingut. Però, bueno, és que els que manaven aquí podien haver informat que era Catalunya. M'entens? I no ho van fer. I llavors nosaltres, i quan anàvem pel camí cap a l'hotel, que havíem vist la bandera, i teníem reunions, em diu, vam venir a la presidenta i a la secretària general de la ETIG. I dice, oye, dic, oi, he rebut. Dice, ¿qué pone tu pasaporte? Digo, ¿mi pasaporte? ¿Qué pasa con mi pasaporte? Yo, ¿sabes? Fem-me la idiota. Digo, ¿qué pasa con mi pasaporte? Dice, ¿no pone que eres español? Digo, noia, no hay una altra sortida. España. Y dice, ¿y por qué has mandado la bandera? Digo, porque es la mía, porque es la de mi país, porque queremos ser independientes. O es que no te has enterado. Y eso era el año 80...
El 90 encara no havíem arribat. I llavors em dice, pues eso está muy mal, y esto, digo, bueno, ya lo discutiremos en la reunión con todos los países. Quan vam fer la reunió de tots els països, la tia no ens deixava parlar. Vam demanar la paraula. La francesa aquesta, la gente de la Pantoja. I parlava un anglès que no en tenia ni Déu. I escolta, i llavors va dir, pues esto está muy mal hecho, porque España es España. I anaven així, eh? I llavors es vam dir, pues nosaltres hem fet això perquè volem ser independents. I nosaltres tenim la força per ser independents. I tenim la cultura. Si no, mira't aquest vídeo i quan miris el vídeo veuràs qui érem. Què heu de parlar del Pau Casals? Que per tot el món, fins a les Nacions Unides. Però què heu de parlar? I escolta'm, i llavors la meitat no sabia ni qui era Pau Casals, eh? D'aquesta gentussa. I després a Miró i el que sabien una mica era de Figueres, del Dalí, però escolta, tot això vam quedar allà, nen, anàvem pel carrer amb un orgull, jo dic, ens fotran un tret que ens deixaran aquí, caus, però tu saps fer aquest pas a l'altre cantó del món. És que és a l'altra part del món. És que tu obres l'aixeta i l'aigua surt a l'inrevés del que surt aquí. Només amb això t'haig de dir sí. Ja. Escolta, clar, és que 27 hores a l'avió. Vam fer 3 parades de mitja hora. Quan vam arribar teníem unes cames així, tu. Perquè vam anar... Jo vaig dir, no et preocupis, el senyor Manel ens paga el bitllet, però anirem... que ens ho va fer, em sembla que va ser el Corte Inglés, o sigui, i direm què val d'anar aquí a turisme, a turista o a primera. Sabeu, nosaltres va costar 250.000 pessetes. Sabeu què valia a primera? 1.100.000. Ens vam dir, això no, jo no m'atreveixo a dir-ho al senyor Manena, escolta això. I escolta, anàvem descalces tot el camí, però bueno, una pallissa, jo ara no ho podria fer. Jo tenia 40 l'any 84. L'any 84. Déu-n'hi-do. T'ho ha dit una frase que el Toni diu, aquesta la podem posar de capçalera, que s'han d'estimar les associacions per treballar-hi. No és com treballar amb una gestoria o amb un... S'ha de tenir... Si no s'estima l'associacionisme o les associacions, no t'hi apuntis i no hi vagis. Perquè fas perdre el temps i tu vas allà de xafarter. No, t'hi has d'implicar amb el que puguis. Amb el que sàpigues, amb el que saps o el que puguis. Però ara les associacions estan mortes, eh? Hi ha moltes de caduca, o no? Suposo que hi ha de tot, no? No sé. Aquesta punta de voluntarisme i militància que hi havia als anys... Tu com veus ara? 70-80 potser no hi és, però alguna cosa es deu coure, no? Tu què creus? Els ateneus, com ho veus tu? Jo crec que era de tot. És que al final vam anar a parlar amb els ateneus per si volien fer lligam amb la Roda, perquè la Roda ara aquest any no rep cap subvenció. Hem enviat els papers a tots i no ens han dit res. Ja veurem, encara estem sempre... Perquè nosaltres ens ho donaven, els diners de cultura, ens els donava la Caixa. Fons de Caixa. A través del llistat, ho donava la Caixa. Això va ser durant una època. Molts anys. I estàvem molt contents. Però ara el que mana la Caixa és més espanyol que res. El tio aquell. Hi havia hagut altres que sentien Catalunya i ens ho feien.
I ara ens van dir l'any passat que ja no podien, que la caixa perdia diners. Oh. És per riure, però per no plorar. Per no plorar. I llavors, doncs, ara estem així molt aturats i els ateneus van dir que els hi faria molta il·lusió perquè van veure el local que tenim. Nosaltres tenim més de 300 metres quadrats del la roda, local. La roda. La roda, a dalt i a baix. Que això m'ho va concedir el conseller Felip Puig, que vaig anar a parar, com que els, tots anaven. I jo vaig dir, diu, vés pels barris i el que veus que agrada i que està d'allò. Dic, home, però no ens enviïs en un racó de... que no hi va ni Déu. I hi havia aquest al barri on estem, al costat de Sant Pere Més Baix, una entitat que havia de ser un... com es diu? Però pel que vam veure hi havia molts fogons per fer cuina, no sé si amb alguna empresa o el que sigui, li havien deixat. I llavors diu 40 milions de pessetes. I jo dic, però què dius? No vols que traiem nosaltres 40 milions de pessetes? Diu, què podeu pagar? Dic, fent un gran esforç i deixant de fer coses, 15 milions. Diu, vinga, va, tirem-ho endavant. Això el Felip Puig, jo me l'estimo i també perquè ha sabut el que fèiem. I vam, jo la vida particular de cadascú, a mi no m'importa en absolut. Si és blanca, negra o vermella, m'entens? Però la forma d'actuar, i aquest home en nosaltres es va portar molt bé. I vam posar-lo, vam anar al Partenya, no dic a l'altre de les cases, i el director va dir, però escolta, però aquest home que s'ha tornat boig, el conseller, digue-li tu, jo. He de pagar 15 milions, jo, la roda. I però que ja és molt. I el vam tenir, i llavors no vam fer res, perquè quan que estàvem despatx, l'últim que vam fer, ho vam fer als barris, vam treure les cuines i les vam donar, perquè hi havia cuines per estrenar, tot era per estrenar, les vam donar a entitats. I almenys hi havia 30. I els vam donar, la gent contenta, es va venir allà una morita, oye, que jo no tengo ni en casa, passa, coge lo que quieras. Vinga, som-hi, allà al Raval. Escolta'm, i nosaltres no hem fet mai la que si aquest és blanc o és negre o és mitjà, escolta. I llavors va quedar molt, una sala allà on hi havia els fogons, que era la sala on fèiem les reunions. I allà hi cabíem 50 o 60 persones. I vam deixar al front una cuineta, una, per fer-nos el dinar nosaltres. Així no anàvem a dinar fora. Ho fèiem allà. I bueno, tot això hi és. I després dels despatxos entre darrere i davant, doncs tenim un, dos, tres, quatre, cinc, sis despatxos utilitzables i després a baix hi ha els sòtanos, que allò és grandiós, perquè allà hi havia unes dutxes, hi ha unes dutxes, perquè suposo que els cuiners quan deixaven o havien de deixar de cuinar per banyar-se i vestidors. I tot allò ho hem conservat, ho hem anat netejant, tenim allà, saps, com a biblioteca i com a cosa de material, i ho tenim allà. I ara, esclar, els ateneus, després d'estar-se en un pis de 30 metres quadrats, malament allà, ja ho saps, a la catedral, allà a Santa Maria, doncs, van dir que sí, que els interessava, però van dir, bueno, parlem-ne. Dius que el que farem és tirar aquesta paret que separa un passadís, diu, i serà més gran i podrem estar tots. Diu, i després, diu, als altres despatxos, no som 15 persones, no sé com van dir, diu, sempre que vagi en nom de la Fundació La Roda. La Roda ajuda els ateneus.
Però els ateneus no us oblideu que la roda és la mestressa. I si algú té dret a reclamar-ho, és la Generalitat, encara que tenim una escritura que diu, i a més vam posar que el Frank i jo érem per tota la vida, i l'altre dia vaig dir, mentir, no vull ser-hi. Perquè jo no sé el que ha passat, però primer per l'edat i tal com estava. La feina de la roda continua? La feina de la roda, i aquest noi, que és molt bon noi i és un gran administratiu, i li dic, escolta, Quique, tu fes els projectes que feies cada any. I si en veus algun que pots fer de nou, fes-lo. Si t'he d'acompanyar, t'acompanyaré, sí. I anirem a veure el fulano de tal o mangan. Dic, però jo el que demaniré primer de tot és una reunió amb el president que hi ha ara de la Generalitat. No m'agrada. Dic, però bueno, aniria i li diria, fes el favor de llegir-te aquest llibre. Després de llegir-te això, si creus que la roda no val la pena, no fa parlar de res.